Els carrers de Palma comencen a fer olor de bunyols. Els responsables són els quiosquets que reapareixen cada any en aquesta època al centre de ciutat. La setmana que ve són les verges, entonces aquesta setmaneta ja s'ha vist un poc més de gent. En aquesta bunyoleria augmenta la producció d'aquests dolços típics del dia de les verges. Quan són les verges, pues, a lo millor 30 quilos se poden vendre, entens? I supos que els farem. I els altres dies pues, en fem un poc menys. Encara no sonen les serenates. Clavelitos, clavelitos, sí, me sona aquesta. Això és un passadoble, no és vera? Però els més llepols preparen l'estómac per aquestes delícies de fa molt de temps. Ens agrada molt. Són els primers que compren, però en guany. Diuen que són tan bons, els recrec, els recrec. Pel que fa als clavells, encara hauran d'esperar fins dilluns per comprar-ne. Així i tot, segons els floristes, la venda ha minvat amb el pas del temps. Venien els joves, feien aquestes serenates, venien amb les guitarres i feien molta festa. Però ara no. Sabies que venien en grupos, a la millor venien d'un dos o tres i a la millor se n'enduien 20, 30 clavells perquè tenien moltes al·lotes i en compraven bastants, però ara no. Un, dos, màxim. Clavell no, no, si un cas bunyols. No, nosaltres això no. Primer bunyols i xocolata i la de més són cuentos. Amb clavells o sense, l'estrella de la Revetlla de les Verges, que se celebrarà dimarts, són els bunyols, que ben ensucrats ens faran passar la nit més dolça.